cap de setmana us proposem que us submergiu en un món de vinyetes, el Saló del Còmic. En aquesta edició, el plat fort són les exposicions, en especial la dedicada al western amb 233 originals o la que dona la visió d'humoristes de renom sobre la crisi. Al Tibidabo no us perdeu la festa solidària un cop demà, apadrinada per Leo Messi i la seva fundació. Al comprar la vostra entrada ajudareu 5 entitats que donen un cop de mà als infants del món. Us hi esperen tallers, actuacions i moltes sorpreses. L'il·lusionisme de Méliès s'instal·la al Caixa Fòrum. I és que fins al juny hi podeu visitar l'exposició Georges Méliès, la màgia del cinema. S'hi exposen 400 peces, moltes d'elles originals, al voltant de la figura i l'obra del cineasta, considerat el precursor dels efectes especials. I al Lliure de Montjuïc, Lluís Pasqual dirigeix Els Feréstecs, el clàssic de Goldoni que el director ha traslladat de la Venècia del segle XVIII a la Catalunya de la Primera República. El xoc entre generacions és la base d'aquesta obra, que Pasqual ha traduït quasi literalment del venecià al català. Li agrada que els altres xerrin amb la seva dona. Teniu moltes propostes sobre la taula. Ara us toca decidir a vosaltres.